les Illes Balears tenim un gran potencial per generar energia solar. Tot i així, sovint desconeixem fins a quin punt podem treure profit d'aquestes cobertes dels edificis existents. Per això presentam aquest Atlas Digital, per planificar la implantació de les energies renovables d'una manera estructurada, realista i respectuosa, tant amb els nostres paisatges com amb el nostre patrimoni. Una eina pensada tant per a ciutadans com per a empreses i administracions locals. Amb només un clic pots saber quants panells cabrien a la teulada, quina inversió seria necessària, quin estalvi podries obtenir, quin percentatge d'autosuficiència energètica podries assolir, a més d'ajudar els municipis a identificar espais amb alt potencial i planificar projectes col·lectius d'autoconsum. Aprofitar aquestes cobertes ens permet generar energia neta sense haver d'ocupar més territori. Així impulsem, entre tots, un futur sostenible per unes illes en transformació.